En aquest moment exacte són les 22:22. He llegit, no me'n recordo on, que molts científics situen als 16 anys la plenitud biològica del cos. En diuen l'edat de la immortalitat. Penso en això, en la meva immortalitat. El trajecte fins a l'hospital no hauria de durar més d'un quart d'hora. 20 minuts, potser? Trec el mòbil i el miro, però el torno a guardar. 20 minuts, i penso... Què li diré al pare quan arribi? Hauria d'invertir aquest temps en això, oi? En decidir què vull dir-li. De cop l'aire és sec, la llum tèrbola. Tinc la sensació d'estar en una mena de somni estrany i per molt que miri per la finestra no aconsegueixo entendre on som.